Passa aquí, les 24 hores han tornat. I aquí estem, Judit Alcaraz i Arnau Vinyals, per explicar-vos una miqueta com anirà l'edició d'enguany. Una edició en un circuit nou, amb pilots nous i pilots de tota la vida, i anem a veure qui són els pilots que arriben amb més opcions o pilots que hem de tenir en compte per aquesta temporada. Qui tenim, Judit? Doncs aviam, durant els últims anys la victòria s'ha disputat sobretot entre Oriol Mena, Rubén Luengo, Javier García Vico. A l'última edició, la del 2019, la va guanyar l'equip del Rubén Luengo amb Cortés, el jove pilot Tosha Xarreina i Bertran. Aleshores, tenim aquí Déu-n'hi-do, Sí. quins pilots més potents que tenim per començar. Tenim la maledicció de les 4 victòries, diguem, perquè uns quants pilots que correran en aquesta edició han aconseguit la victòria en 4 ocasions, però estan buscant la 5a. Qui poden ser aquests pilots? D'una banda, en Santi Bertran, Vale. l'altra banda, l'Oriol Mena. Que no corren junts aquest any, tinc No. entès. Correcte. Ho han fet en alguna ocasió, però aquest any no corren junts, per tant, a veure qui guanya la 5a. I també crec que t'has deixat l'Albert Batges. Pot ser? Correcte. Per tant, 3 per la 5a. Quina emoció. Qui més tenim? Doncs mira, parlant d'Antosha Xarreina, és un jove pilot de 25 anys que va fer el seu debut al Dakar aquest any, l'edició del 2021, i va aconseguir ser el segon millor rookie. Uau. Per tant, estem parlant d'una jove promesa que pot fer un gran paper en aquestes 24 hores. Per tant, les 24 hores que les va guanyar el 2019, Correcte. amb Rubén Luengo, que aquest any no participa, vol dir que li van servir com a prova per preparar-se pel Dakar. Per tant, Déu-n'hi-do. Però jo sé que no és l'únic dakarià, a part de l'Oriol Mena, que tots el coneixem, que està aquí. Hi ha una revelació francesa molt important aquesta temporada. De qui es tracta? De Xavier Flick, efectivament. Ell va disputar també aquesta edició del Dakar 2021. Va caure a la primera etapa, però tot i així la participació i la preparació ja és molt important. I aquesta prova, les 24 hores del 2021, li serviran també per preparar el Dakar de cara a l'any 2022, que ja ha confirmat que ho vol fer. És un pilot que té el suport de Sherco i, per tant, serà molt important. Sherco, que és una de les marques que està present com a moto, com a la moto en si, en aquestes 24 hores, però qui predomina com a moto? Aquest any la predominància clara és de Yamaha. I aquí tenim també en altres pilots que podem veure. Sé que hi ha les joves promeses de Lliçà d'Amunt, el Team Lavinya, que sempre va amb la marea rosa, i entenc que aquest any tenen novetats, hi ha pilot nou. Correcte. Es tracta de Martínez. Doncs veurem què fa el jove Martínez, també pilot de la Vall del Tenes. Qui més tenim? Qui més tenim que podria estar al davant? Al davant tenim Josep Ibáñez, que corre al mateix equip de Tosha Xarreina Carai. i que també compta amb 2 victòries ja en aquesta competició. Per tant, Déu-n'hi-do, és un equip molt potent que, a més, si no recordo malament, corren amb els germans Cassany. sí, efectivament. Per tant, jo penso que és un dels Dream Team, juntament amb el de Mena i, bueno, d'altres que hem anat mencionant i que, Déu-n'hi-do, tenim... Sí. Costarà fer apostes enguany. Qui més Efectivament. tenim? Doncs bé, com ja hem comentat, el Xavier Flick, l'equip francès en general es mostra bastant com un clar candidat a la victòria. També compta amb la participació de Romain Pap, que és campió de motocross a la categoria de MX2 de França, campió de França, i altres 2 pilots que també tenen un palmarès bastant reconegut. Per tant, veurem què fan els francesos en aquesta edició de les 24 hores. Però no són els únics, els francesos, els que venen de fora. També tenim gent d'Itàlia, tenim un equip italià i tenim un italià en un equip català. Com ha anat això? Explica'ns. Correcte. Doncs es tracta de Kevin Bertazzoni. Vale. Que- Disculpa si no ho diem bé Sí, a la primera. la pronunciació. Kevin Bertazzoni, digue'ns. Correcte. Doncs és fill d'un pilot de motocross també, Enrico Bertazzoni, i ell, doncs, en comptes de córrer a la categoria d'internacionals, ha decidit inscriure's en un equip local. Per tant, el tindrem corrent com a equip Per tant, local. és un pilot referència, Sí. un pilot internacional que aposta per aquesta carrera com a progressió dintre del món del motocross, no només de la resistència, no només del Dakar. Estem parlant que les 24 hores és una cursa per gent del Dakar, per gent de motocross i per qualsevol altre, perquè tenim el regidor d'Esports i mitja família amb el dorsal 36, si no m'equivoco, competint enguany. Efectivament. Uau, algú s'ho esperava això? Jo no.
Qui més tenim que pot ser referència aquest any? Doncs com a referència, no potser per la victòria, ja ho veurem, però tenim una referència femenina que és la Laia Manté. Per què? Perquè ella ja porta moltes edicions, 6 acabades i 2 d'elles guanyades. És a dir, parlem que la Laia ho està fent prou bé. De fet, les dues victòries, si no m'equivoco, són l'any 2018 i 2019, i aquest any, malauradament, no correrà amb un equip 100% femení, sinó que estarà a la categoria mixta, perquè serà, com hem dit, l'única participant femenina que tindrem en aquesta edició. Única participant femenina, Laia Manté, que ha acabat 6 edicions en total. Correcte. No ho pot dir qualsevol, però sí ho pot aconseguir qualsevol, i aquí la Laia ho ha aconseguit, així que la felicitem i engresquem a qualsevol noia a vindre a aquesta carrera tan especial, que és una cursa que de veritat heu de vindre, l'heu de viure. No és un circuit de Catalunya, això. No és un Motorland, no és un MotoGP, no és un Fórmula 1. És una cursa feta pels fans. Veieu, això és una valla. Aquí pot vindre una persona i veure la cursa està a 0 centímetres, a 0 de les motos. Això no t'ho dona cap cursa. Però seguim repassant. Jo sé que hi ha pilots molt joves. Qui tenim? Perquè crec que hi ha un equip sub-20, si no recordo malament. Són el dorsal amb el número 14, és l'equip GCR Autotaller 9, i amb el dorsal 83 l'equip JRB Junior Team. Estem parlant de 4 pilots d'un equip sencer, per tant 8 pilots menors de 20 anys, Correcte. i que ho lluitaran per guanyar aquesta categoria. És una subcategoria, però quines altres subcategories tenim? Doncs mira, explicarem el funcionament d'aquesta prova de les 24 hores. Teòricament hi ha 2 grans categories, són el grup 2 i el grup 3. Per què es diferencien? Doncs perquè el grup 2 funciona amb motos que es refrigeren per aire. Correcte. I el grup 3 per aigua. Normalment el grup 3 és el grup més potent. Sí, exacte. Aleshores, després hi ha una altra subcategoria. Parlem de que aquestes dues són de motos de 4 temps. Vale. Després hi ha la Promo Cup, que són motos de 2 temps. I dins de tot això, les subcategories que trobem són la subcategoria Vall d'Altenes, és a dir, pilots d'aquí. Els 4 pilots han d'estar, diguéssim, empadronats, exacte, és la paraula, a la Vall d'Altenes, que forma Bigues i Riells, Santa Eulàlia de Ronçana, Lliçà d'Amunt i Lliçà de Vall. I tenim quants equips? En aquesta categoria en tenim 4. El dorsal número 2, l'Autoescola Granollers, el dorsal número 15, la AG Performance, el dorsal número 37, el Team La Vinya, i amb el dorsal 85, el Concours Competició. Per tant, lluita oberta pel podi. El podi aquest any serà car, i a veure qui es queda fora del podi, però sobretot a veure qui aguanta aquestes 24 hores en un circuit molt tècnic, molt tècnic. Ara veurem algunes imatges d'aquest circuit, però és molt tècnic, molt especial, i que als pilots els encanta, però no té rectes asfalts. Però seguim amb les subcategories. Què més tenim? Exacte. Tenim la categoria Masters 40, amb 4 participants també. Aleshores, el podi estarà car, veurem qui es queda fora, bàsicament. Qui tenim? Els Masters 40 d'equips? Tenim amb el dorsal número 3 l'equip Villahogar Decoración Family. Amb el dorsal número 6 tenim el Zona Motor Ametlla Park, que és on corre Bertran, Santi Bertran, important. Això vol dir que Bertran, que té 2 victòries, si no recordo malament, o 3, ara m'estic liant, ja em perdonareu, a les 24 hores, correrà amb un equip en què tots 4 pilots tenen més de 40 anys. Això Correcte. És molt important, i és un equip a tenir en compte. Repeteix el dorsal, Dorsal número 6. Doncs, ojo a l'equip número 6, i des d'aquí una abraçada. Qui més tenim? Després tenim amb el dorsal número 12 l'equip Recam Laser GCR, i per últim amb el dorsal número 84 l'equip JRB Kone Valve Team. Bueno, doncs està bé, i del Promo Cup 2 temps, normalment hi ha més motos. Sabem de la història que la Javier García Vico va intentar guanyar amb la moto de marxes, no ho va aconseguir, però aquest any només hi ha un participant, per tant serà l'únic vencedor. Qui es tracta? Quin equip és? Això sí, acaba la cursa, evidentment. Es tracta de l'equip GMS amb el dorsal número 69. Doncs Déu-n'hi-do, tenim alguna cosa més? Hem parlat, l'equip mixta, pot ser? L'equip mixta és on corre la Laia Manté, dorsal 27, equip Zum Zum. Doncs, bueno, un nom interessant, més valgui dir. Hem parlat dels italians, però hem parlat de l'italià, però no hem parlat dels italians. Exacte. Qui són els italians? A part de l'equip francès, comptem amb un equip
amb els 4 participants italians, per tant, són els 2 equips internacionals, seran els 2 que juguin la victòria en aquesta categoria. El podi se suposa que en tindran tots 2, si acaben la cursa, veurem qui acaba per davant. Vale, és una cursa, ja veieu, internacional, i ja no és internacional, però hi ha la Isla Cristina, un equip clàssic, que venen de Huelva, no corren a internacional, perquè al final això no deixa de ser l'estat espanyol i per tant és complicat, però no deixa de ser un equip que té molt mèrit que vinguin fins aquí, i també sabem que hi ha hagut l'interès de gent portuguesa i de gent belga, que els belgues normalment han vingut, moltes vegades amb problemes a la moto, països amb molta afició de motocross, França i Itàlia, espectacular. En el Mundial de Motocross, si no recordo malament, entre els 2 països tenen fins a 6 carreres de 14. Per tant, molta tradició del motocross que arriba aquí a les 24 hores. Què més tenim? Doncs mira, hem de destacar, ara parlant de països amb gran tradició de motocross, França precisament ha baixat una mica la participació a les 24 hores de la Vall del Tenes perquè, si no recordo malament, el 2017, per exemple, hi va haver 4 equips totalment francesos, és a dir, és un nombre bastant important, i aquest any, com hem dit, només en tenim un, per tant, no hi ha tanta participació internacional, però tot i així, el fet d'haver-hi de fer acte de presència ja és prou notori. I a més, és un circuit nou, com hem dit, dona ganes de vindre, i això ho demostren les inscripcions. 36 inscrits, és a dir, uns 144 pilots, més els reserves, per si hi ha positius de Covid, participaran a la 41a edició internacional de les 24 hores en resistència de motors de la Vall del Tenes. 144 pilots. Estem parlant que hi ha 3 inscrits més que l'any 2019. Per tant, tot i la crisi, les 24 hores aguanta, és una cursa per la gent, feta de la gent i bé, feta per tothom. Exacte. No sé si vols destacar alguna cosa més. Bé, aquest any encara no sabem ben bé si hi haurà gaire activitat fora del que és la cursa com a tal. Sabem que anys enrere, a la zona del paddock, sí que hi havia molta activitat, perquè hi havia, per exemple, actuacions de timbalers de les colles de cultura popular dels pobles de per aquí dels voltants, hi havia concerts, hi havia sessió de DJ cap a les 2, les 3 de la matinada, per animar els que es quedaven per aquí. Enguany, amb la Covid, haurem de vigilar, encara no està clar quin serà l'horari lúdic, però el que sí està clar és com podeu vindre. Hi haurà autobús llançadera des del centre de Lliçà d'Amunt cada 20 minuts, el dissabte a partir de les 5 de tarda i fins les 3:30 de la nit, i el diumenge a partir de les 12 del migdia fins les 8, 8:30 de la tarda. Per tant, no hi ha excuses per vindre. Això sí, mascareta, mans i distància per viure aquesta festa del món del motor. Per tant, Judit, ostres, digue'm alguna coseta aquí, què és el que més t'emociona d'estar aquí, d'aquesta prèvia ràpida que estem fent? Doncs el fet d'estar aquí un altre cop, de poder retransmetre la cursa en directe un any més. Ho vam fer el 2017, recordem, i durant el 2018 i 2019 no es va poder. Del 2020, ja ho hem dit, a causa de la pandèmia, l'edició no es va ni tan sols disputar. Aleshores, el fet d'estar aquí, 2021, un altre cop amb els peus al circuit, dona molta emoció i em fa estar contenta. Estem morts de ganes i estem morts de ganes de presentar-vos l'equip que hi haurà darrere i davant de les càmeres. A les càmeres comptarem amb experts de la cursa de les 24 hores, expertíssims, que encara no podem revelar. La Judit estarà com a co-comentarista des de la cabina de retransmissió. Servidor estarà al peu de pista buscant les emocions dels pilots i tot el que puguem trobar. Ara parlarem d'horaris i a més comptarem amb Sergio Rodríguez com a narrador principal de la cursa, amb Sergio Rodríguez que copresenta amb en Josep Lluís Merlos el Cafè del Paddock a RAC1, a més de ser el director editorial de FórmulaRàpida.net. A més, a la realització liderada per Bernat Vinyals. Per tant, un equip molt complet de gent, més molts ajudants del grup 24 hores que ens ajudaran amb les càmeres, amb la filmació i a fer que aquesta cursa arribi a tothom. Volem que tots visqueu la cursa, si no podeu vindre, des de casa, però que la visqueu com si estiguéssiu a dintre. Per tant, no tindrem una única càmera fixa enguany, tenim moltes sorpreses al punt i per tant jo no em perdria la cursa, jo estaria pendent del YouTube, ja hi ha els enllaços de cursa, els podeu buscar al nostre YouTube
i us emplacem a que ara a continuació veieu els horaris de la cursa i això és tot des d'aquí, des de Camp Montcau.